La tercera edició del cicle Òpera en Ruta ja ha tornat a Sarrià Sant Gervasi. De nou, el districte s'omple d'activitats relacionades amb aquest gènere musical, amb un objectiu molt clar. Intentar acostar l'òpera a la gent que no hi està basada. És a dir, com podem fer que aquesta gent despertar-li l'interès per l'òpera, traient l'òpera al carrer. I per això moltes de les activitats que hi ha dins d'aquest cicle són activitats de carrer, perquè la gent que no s'hi acostaria d'una manera voluntària a l'òpera, obligar-los a que la vegin de front i que perdin el respecte o perdin la por. El que anem notant és que cada any la gent va repetint i va comentant amb els veïns que està bé aquest cicle. No? Hi ha un grup de 15-20 persones que venen a cada una de les activitats des del primer any. El cicle té una durada de 15 dies i s'acabarà el 18 de maig. Totes les activitats són totalment gratuïtes i es poden consultar al web de l'Ajuntament de Barcelona.